El document, i com a conclusió, dona compliment a la prioritat estratègica del POM de retornar la centralitat urbana al nucli antic, regulant una mixtura d'usos que fomenta el comerç de proximitat i l'activitat social per evitar el desús residencial i el demèrit del conjunt patrimonial. Així, el Pla Especial Urbanístic esdevé una eina per reactivar el sòcol de la ciutat i garantir la vitalitat així del teixit urbà consolidat al centre històric. El pla d'ús i activitats, en el fons, el que fa és aglutinar en un sol document les prescripcions que ja estan en altres normatives, algunes de caràcter més autonòmic i altres municipals, com és el propi POU, i fer-les accessibles en un únic document que permeti a algú interessat invertir a Valls, per exemple, entendre molt bé quines són les possibilitats de la ciutat i tindre una referència clara que li permeti consultar aquestes altres normatives a les que s'ha intentat concentrar en aquest mateix pla. L'ús hoteler és un d'aquests usos. De fet, no tenim cap hotel al centre i, per tant, els usos hotelers entenem que amb el Museu Casteller i tota la zona d'atracció i d'influència del Museu de Casteller seria interessant tenir un hotel al centre històric. A part d'aquests comerços que dèiem de proximitat també molt importants a les zones on preveiem que s'omplirà d'habitatge i també fent referència a la participació ciutadana, que es van fer aquestes jornades de participació, els veïns i tots els agents que van participar posaven en valor el comerç de proximitat, l'alimentació i també aquest comerç més per les persones, botigues de roba, sabateries, aquest tipus de comerç.